Hola, soc Gerard Esteve, candidat a la presidència de la Federació Catalana de Vela. Avui us vull explicar el cercle virtuós que nosaltres proposem per aquesta nova federació. Un cercle virtuós basat en 4 punts essencials. El primer, major presència als mitjans de comunicació. El segon, major patrocini privat pels clubs, les escoles de vela i també pels esportistes. Tercer, majors recursos per les activitats que fan els clubs, per les escoles de vela i per la mobilitat dels nostres esportistes. I quart, augmentar el nombre de navegants que la vela i l'esport de la vela té actualment. Si aconseguim potenciar la premsa a nivell de mitjans de comunicació, havent una bona repercussió de les activitats que la vela fa a Catalunya, aconseguirem poder trobar la recerca de patrocinis. Amb aquests diners podrem donar més qualitat a les nostres regates, podrem donar més oportunitats als nostres esportistes i podrem donar més sortida a les nostres escoles de vela, que això el que farà serà augmentar la gent que navega. Si creiem en aquest nou cercle virtuós, aconseguirem que la Federació Catalana de Vela no sigui una federació de només 6.500 persones, com és la federació actual, sinó una federació amb molta més gent. Per això us proposem que hisem la vela del canvi.